¿Y qué vas a ver con la robótica? Mencharme el mon. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La telemarató d'AFA Safor aconsegueix una recaptació rècord de 16.373 euros. Gandia sol·licita una reunió amb la conselleria per a demandar un nou col·legi. 16.373 euros és la quantitat que ha recaptat l'Associació de Familiars d'Alzheimer de la Safor, AFA, en la telemarató solidària que se celebra avui en el Centre Comercial Habital de Gandia. Una telemarató en la qual, com ja és tradicional, col·labora el grup Radio Gandia, amb el programa que han pogut seguir en directe tant en Telesafor com en Radio Gandia Ser. Entrevistes amb protagonistes que han donat a conèixer la singularitat d'esta demència i el dur que resulta la cura per a les famílies, actuacions en directe com la del grup No Som de Seattle, experts en el tractament d'estes malalties, com ara psicòlegs o treballadors socials, representants d'entitats com la Setmana Santa de Gandia o les Falles i, per descomptat, autoritats locals, encapçalades per l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. Un bonic moment de la telemarató era precisament quan acudien al nostre set, en la Vital, els alumnes del col·legi Escolapis, amb el seu professor, Rubén Gregori, per a presentar el calendari que han elaborat per a recaptar fons a favor d'AFA. El programa es tancava en la intervenció de la presidenta d'AFA Safor, Rosa Genís, que agraïa l'altruisme de tots els que han participat o col·laborat en esta nova edició del Telemarató. Gandia demanda a la conselleria d'Educació que es construïsga un nou col·legi a la ciutat, atès que en l'actualitat les xifres demostren que hi ha alumnes suficients per a que s'edifique un nou centre escolar. I és que no deixen de créixer les peticions de matrícula fora de termini. I a Gandia ja s'ha arribat a les 487 sol·licituds. Amb tot això, la regidora d'Educació de Gandia, Esther Sapena, apunta que ja són precises noves aules en primer, quart i sisè de primària. I si tot continua igual, la setmana que ve podrien tenir suficients sol·licituds per a noves aules en segon, tercer i cinquè de primària. En conclusió, un nou col·legi públic a Gandia és imprescindible. D'este mig miler de matrícules sobrevingudes, de famílies que acaben d'arribar a Gandia, 280 alumnes han estat ja absorbits pel sistema educatiu públic en infantil i primària, mentre que altres 159 s'acaben de matricular i s'incorporaran en breu. No obstant això, per a donar el servei, serà necessari habilitar espais que, en principi, estan concebuts com a aules de música, biblioteques i altres. Per cert, avui en dia encara hi ha 86 xiquets que no poden acudir a col·legis a Gandia perquè no existeixen places per a oferir-los. Aleshores, ja us dic, l'única solució que veiem viable és suportar aquesta càrrega enguany als centres públics, però que l'any que ve hi hagi una oferta major de places en primària en un centre que se creï nou. Nosaltres estem treballant ja des del departament en poder compartir un escrit on es reflexi l'informe de la situació a nivell de matrícula de la ciutat. Este informe se passarà a tot el Consell i quan tots el tinguin aprovat es farà extensiu a conselleria i se sol·licitarà esta reunió amb el conseller d'Educació. La Generalitat Valenciana posa en marxa una nova línia d'autobús entre Xàtiva i Gandia. Es tracta de la línia 486 i realitzarà parades a Genovés, Benigànim, Quatretonda, Llutxent i Benicolet. El servei comptarà amb dos autobusos al dia en cada sentit, de dilluns a divendres. Les eixides des de Xàtiva són a les 8 i 11.30 hores. Pel que fa al cap de setmana, dissabte i diumenge, hi ha un únic autobús que partix de Xàtiva a Gandia a les 9 hores. En sentit contrari, des de Gandia s'habilitaran dos eixides d'autobús de dilluns a divendres, a les 9.15 i a les 16 hores, des de l'estació intermodal ubicada al carrer Marquès de Campo. En cap de setmana, a les 15 hores.
L'Ajuntament de Gandia s'ha sumat a la celebració de l'any Estellers i és que enguany es compleixen 100 anys del naixement del poeta de Burjassot que va néixer un 4 de setembre de 1924, un dels poetes, escriptors i periodistes valencians més destacats del segle XX. Seguint amb les activitats commemoratives, demà divendres se celebra la festa 100 anys Estellers, organitzada en col·laboració amb Safor i Societat Literària, la Fundació Casal Jaume I de la Safor Valldigna i la coordinadora Safor Valldigna per Valencià, Escola Valenciana. I enguany s'ha volgut unir les dues celebracions tradicionals que normalment es realitzen en homenatge al poeta, un recital i un sopar popular. Des del govern de la ciutat de Gandia tenim un compromís molt ferm amb la celebració de la festa de l'any Estellers. A més, Estellers és una figura molt lligada a la ciutat de Gandia. Recordem sempre que la seva companya era de Gandia, Isabel Lorente, i aleshores jo crec que nosaltres encara amb més sentit. A més, s'ha programat l'espectacle Vicent Romput a partir de poemes d'Estellers recitats i cantats. I a continuació tindrà lloc el sopar Estellers Gandia, un acte que uneix música, poesia, gastronomia, impulsat per Acció Cultural del País Valencià des de 2010 en tot el nostre territori. Va guanyar en el 1966 el Premi Ausiasme. Ara que estem parlant, sí, que estem parlant de joves i vells. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocinen els esports. Partidàs el que es va viure ahir a l'Alqueria del Bàsquet entre el Club Bàsquet L'Horta Godella i el Primeni Units pel Bàsquet Gandia, que valia per a ser la semifinal de la Lliga Valenciana amb victòria dels d'Alejandro Mesa per 78-82. En un partit on els gandians no van perdre en ningú moment la vista al marcador, i és que van anar perdant pràcticament durant tot l'encontre, llevat els primers minuts del partit amb un parcial positiu per a l'equip local, a partir d'ahir la resta del partit la va dominar el Proinveni Units pel Bàsquet Gandia, fins a arribar inclús a estar 14 punts per damunt o arribar 29-39 a la mitja part. A falta de 23 segons estaven a tan sols un punt per damunt, 78-79 en possessió del Godella, però una grandíssima defensa sumada a un bon atac dels d'Alejandro Mesa va acabar per finalitzar el partit amb eixe 78-82 i donar la victòria i la classificació per a la final al Proinveni Units pel Bàsquet Gandia, una final que es disputarà el proper diumenge dia 29 en Benicarló front a l'equip local, el Maderas Sorli Benicarló, que li guanyava en la semifinal al Refitel Bàsquet Gíria per 77-71. Molt bona victòria dels d'Alejandro Mesa, que d'esta forma sumen il·lusió entre l'afició del Proinveni Units pel Bàsquet Gandia després de guanyar a un equip molt consolidat en la segona FEP, en la LEP Plata. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.